Aquest és l'ampliació del pulsador, l'objectiu 2, i ara es tracta de veure com la programació d'una interrupció ens cancel·la el programa, que pot ser momentàniament o de forma definitiva. En aquest cas he posat un bucle que sempre estigui encès el llum verd. Imagineu-vos que es tracta del funcionament d'una màquina, de no sé, qualsevol cosa que funciona normalment i de cop i volta, pel que sigui, hi ha un operari que a través d'aquest botó d'emergència doncs això, fa saltar l'alarma, d'acord? I fa que tot el programa que s'estigui fent, sigui més complex o més senzill, doncs es bloquegés, d'acord? Bé, aquí doncs, he posat un semàfor, però podria ser un altre tipus d'actuador, i he posat un pulsador, però també podria ser, per exemple, un sensor d'obstacles que veureu més endavant i que, no sé, detecti que s'apropa alguna cosa i faci saltar l'alarma. També seria un cas concret, val? Bé, simplement és programar la interrupció i donar-li a l'interruptor i ja automàticament s'ha cancel·lat el programa i com que li hem posat un espera't per sempre, val? És a dir, està en complet parat, com si estigués realment parat. I l'única manera de fer-lo anar seria, doncs, tornant a alimentar l'Arduino. Trauríem l'endoll i el tornaríem a posar. Es tornaria a posar el verd i quan nosaltres volguéssim o que passés alguna cosa, doncs, amb el pulsador faríem saltar l'alarma.